El matí de Catalunya Ràdio, amb Mònica Terribas. Ahir parlàvem amb Inés Arrimadas, la cap de l'oposició, i ens deia no, nosaltres no volem ser en aquesta taula de diàleg de partits perquè considerem que això s'ha de fer en el marc del Parlament. Què diu la CUP? Natàlia Sánchez, diputada de la CUP, molt bon dia. Hola, bon dia. Per què no hi sou vosaltres en aquesta taula de diàleg? Ara ens explicava el Sertadi que és una via per arribar a trobar una solució i perquè el referèndum d'autodeterminació finalment algun dia es pugui fer pactat amb l'Estat. Bé, d'una banda, després d'escoltar la consellera El Sertadi, la sensació encara és una mica més de desconcert, no? Aquests espais nosaltres els entenem com unes vies mortes, com vies que no porten enlloc, no? Espais de diàleg tancats en despatxos entre els partits, creiem que no són els diàlegs autèntics que s'han de donar. A més, PSC, PSOE, ha mostrat clarament quina és la seva opció, no? La negació clara al dret a l'autodeterminació, mantenir la repressió policial, judicial, contra un moviment popular que s'ha expressat en formes democràtiques. Per tant, davant de la negació del dret a l'autodeterminació, la CUP considerem que nosaltres no hi hem d'anar a fer res en aquestes taules. Aleshores, quina és la via de la CUP? És a dir, què faria la CUP si realment governés a Catalunya i tingués majoria absoluta, posem per cas, i tingués davant l'Estat, que evidentment no fluixarà perquè no cedirà la independència així com així, no? Què faria la CUP? Bé, aquest escenari de ficció en què la CUP està en una majoria absoluta, certament és complex situar-lo de forma real. El que sí que tenim molt clar és què està fent ara la CUP en aquest context. Què està fent la CUP? Perquè fa molts dies que sentim no volem estar a la taula de diàleg, això que creiem que no porta enlloc, però no sabem ben bé què esteu fent. Què està fent la CUP? La CUP ara mateix està al 200% generant un cicle de mobilització per plantar cara a l'Estat en el marc d'aquests judicis, a les portes de l'inici d'aquest judici contra l'autodeterminació. En aquest sentit estem invertint totes les nostres energies, tot el nostre temps i tota la nostra infraestructura, per dir-ho d'alguna manera, per fer que aquest procés de mobilització que entenem imprescindible per plantar cara a l'Estat, per donar resposta a la ignomínia que ens planteja l'Estat espanyol, que bàsicament, insistim, és el de la presó, el de l'exili i el de la repressió. Per tant, nosaltres creiem que el diàleg autèntic ha d'estar a nivell popular, i a nivell popular s'ha d'organitzar una resposta davant d'aquesta qüestió. I la CUP ens centrem en això, mesurant també les nostres forces i entenent que la nostra participació en aquest diàleg públic i en aquest diàleg que ha d'interpel·lar a la societat catalana ha d'estar situat en allò popular, en l'autoorganització i en una resposta de l'Estat davant del que és evident que és una injustícia. Però la CUP en etapes anteriors i ara també heu sigut realistes. Els vots, les urnes han donat el suport que han donat, no només a la CUP sinó als partits independentistes, i per tant quan es parla del mandat de l'1 d'octubre i d'implementar-lo, vosaltres creieu que el govern el que hauria d'estar fent és implementar la República? Aquesta qüestió és important per la CUP, no? Nosaltres, si analitzem el darrer any, precisament, al Parlament de Catalunya, en el ple que comença avui mateix, presentem una moció per reflexionar sobre aquest darrer any, i mig, o aquest darrer any després del 21 de desembre. Nosaltres ens presentem el 21 de desembre amb una consigna clara, dient, després de l'1 d'octubre, cal fer passos per implementar la República. Ara bé, què són passos per implementar la República? Si analitzem què ha passat aquest últim any, el que veiem és que aquest mandat democràtic per implementar la República s'ha aigualit. No existeix aquest mandat democràtic real per implementar la República per molts factors, principalment el de l'actuació de l'Estat, però també uns factors que no podem obviar, que és l'acció de govern en relació a la voluntat de realment construir sobiranies fermes, de construir uns serveis públics, de dotar uns serveis públics a la societat que donin respostes a les necessitats socials que són urgents, i aquest mandat s'ha malbaratat. Sí, però se li planta cara a l'Estat només amb mobilitzacions. Deia Natàlia Sánchez ara, estem al 200% organitzant l'Alcem-nos, que vosaltres vau fer un acte dient ens alcem, no? Nosaltres creiem en la mobilització, però s'implementa la República amb mobilitzacions i amb manifestacions? El que cal és culminar el procés de ruptura que vam iniciar la tardor passada i que, si analitzem en un focus més ampli, portem ja des de la primera consulta popular que es va fer Arenys de Munt, no? Portem un cicle llarg.
implementar la República sense culminar un procés de ruptura real amb el règim del 78, no només en el pla simbòlic, no només en el pla declaratiu, és imprescindible. Ara bé, el que no es pot fer és sense plantar i mantenir el pols a l'Estat. Nosaltres que analitzem, l'octubre passat va ser una aliança importantíssima entre la desobediència institucional i la desobediència popular. Nosaltres entenem que aquestes formes d'acció són formes d'èxit per eixamplar drets, per exercir drets fonamentals. En aquest cas vam exercir el dret a l'autodeterminació. I nosaltres que analitzem que el govern de Junts per Catalunya i Esquerra Republicana ha renunciat a mantenir i sostenir el pols amb l'Estat per la via institucional. No hi ha cap voluntat. I, per tant, el que es fa és admullar-se a un marc autonòmic, a un marc constitucional, i amb les conseqüències que això té per la vida i les conseqüències que té per les aspiracions de llibertat del poble català. Però ara sentíem el Sartadi que diu que no renuncien ni renunciaran al dret d'autodeterminació. Per tant, està havent-hi una renúncia, creuen vostès, per part de Junts per Catalunya i Esquerra? És a dir, nosaltres no ens toca passar el cotó, la prova del cotó de l'autodeterminació en el sentit o de ser més o menys independentistes. Nosaltres no posem en dubte que els partits de govern tinguin un compromís polític amb la independència. Ara bé, quins són els passos i quin és el full de ruta? Nosaltres entenem que hi ha un clar posicionament per mantenir les institucions fora de l'embat amb l'Estat, en lògica d'autodeterminació, però en lògica de drets, en lògica de marc de polítiques públiques que s'impulsen, i en aquest sentit hi ha renúncies. Per tant... Però quina renúncia, ja? Renuncies en el marc, en l'acatament. Hem tingut exemples durant tot aquest any pel que fa als diputats suspesos, pel que fa a les investidures. Nosaltres hem mostrat tota la generositat, malgrat no compartir projecte polític per a aquest país en cap cas, hem mostrat una capacitat flexible per donar suport al que nosaltres entenem el que havia de ser és mantenir des de les institucions també aquest embat. Això no és possible, i nosaltres les nostres forces també són les que són a dins de les institucions. Llavors què diem? Em preguntaves, la mobilització és l'única eina? Evidentment no. La mobilització per la mobilització no és l'única eina per mantenir l'embat amb l'Estat espanyol per plantar-se davant del règim del 78. Ara, en aquest context de judicis, és imprescindible que generem un cicle mobilitzador que ens permeti realment reflexionar i preguntar-nos col·lectivament. Ho tornaríem a fer? Però... Tornaríem a fer l'1 d'octubre? Tornaríem a fer-ho millor? Tornaríem a realment tenir la capacitat de construir un moviment popular autoorganitzat que es planti i exerceixi els drets de forma desobedient? I aquesta pregunta no només ens l'hem de fer en lògica de partits. Aquesta pregunta s'ha de poder fer totes i cada una de les persones, col·lectius i organitzacions que van fer possible aquest exercici de drets, no? Però... Natàlia Sánchez, si vostè s'ha llegit els escrits de defensa, veurà que aquells qui s'asseuran al Tribunal Suprem i afronten penes d'anys de presó, des d'Oriol Junqueras fins a Jordi Cuixart, han dit en aquests escrits que ho tornarien a fer. I aquestes persones poden acabar a la presó durant bastants anys justament per defensar davant de l'Estat allò que van fer l'1 d'octubre. I vostès els hi neguen a seure's a una taula de diàleg on ells intenten defensar aconseguir un referèndum pactat. No veuen que els estan restant força als partits independentistes si vostès no hi són? No, en cap cas. Nosaltres no participarem d'aquest full de ruta de la confusió, perquè certament aquests tipus de taules nosaltres creiem que generen confusió entre la gent. Per tant, nosaltres creiem que són més útils, com deia, estan al 200% en generar un cicle mobilitzador, en generar aquest inici dels judicis no quedi en un marc de normalitat. No podem participar de la criminalització, per exemple, del dret a protesta. No podem participar, per exemple, ni avalar les pràctiques policials que el senyor Buch avala. No podem estar en aquests espais, insistim. Les nostres energies hem decidit focalitzar-les en un altre sentit i no hi fa res la CUP en aquestes taules. I tampoc de fet, en el... creiem que fem un mal favor, que podríem estar participant d'unes expectatives en què Partit Socialista i la resta d'actors que estan en aquestes taules estan... realment s'està generant un cicle en què l'autodeterminació sigui un fet. I això és mentida.
Això no és així. I tampoc en el Consell per la República i tampoc en el Consell que està intentant estudiar com hauria de ser una Constitució per la República Catalana que encapçala en Lluís Llach. És a dir, no, a res. Perquè el Consell per la República o el Consell per fer una Constitució catalana, que seria, respondria al que vostès sempre han defensat, de que no ens tanquin per dalt el que hem obert per baix, no? Processos participatius per poder parlar de la Constitució, aquí tampoc hi volen ser. Nosaltres no volem ser en espais que generin, insisteixo, unes falses expectatives en el moviment popular. No volem alimentar una retòrica republicana que no té concreció material. Creiem que no és útil. La CUP creiem que, per descomptat, davant de... amb més repressió, la màxima generositat, la màxima solidaritat, la màxima coordinació en lògica antirepressiva i en lògica antifeixista. Estem en tots aquests espais, insisteixo, al 200%, amb treball de formigueta, amb treball discret també, perquè no necessitem una presencialitat o un reconeixement al que pugui estar fent o no pugui estar fent la CUP. Ara bé, alimentar aquestes falses expectatives sobre un Consell de la República a l'exterior que ben bé tampoc sabem què fa. I quan veiem que les polítiques públiques que estan impulsant aquest govern responen a la lògica continuista dels últims 40 anys de comunitat autònoma. A dia d'avui, per ficar exemples, quan analitzem cada una de les polítiques públiques que està impulsant cada una de les conselleries, cada un dels àmbits d'actuació, el que ens n'adonem és que no hi ha cap mena o cap mirada de ruptura en la lògica de les polítiques que s'han dut a terme fins ara. En lògica, abans també la consellera Sertadi parlava de la defensa del medi ambient i tot plegat. A dia d'avui tenim un greu conflicte i amb un moviment popular també que fa una crida a la societat civil i a les institucions en relació a la saturació del litoral de la Costa Brava en lògica urbanística. La lògica que veiem, per exemple, pel part del conseller Damià Calvet... Però hi ha hagut una moratòria. Una moratòria d'un any, que des del nostre punt de vista respon a la lògica de context d'eleccions municipals. Els alcaldes i alcaldesses del litoral ja no poden sostenir més la pressió popular de tota que hi ha manera, en relació a això. Natàlia Sánchez, per la gent que ha observat el que ha passat en els darrers anys i que ha vist el rol que ha tingut la CUP d'ençà que va entrar en el Parlament, haurà vist que la CUP ha anat marcant, juntament amb la resta dels partits independentistes, tot el que anava passant. Des de calendaris, qui era el president, perquè evidentment no cal recordar-ho, Artur Mas va marxar perquè la CUP el va vetar, vostès han marcat el calendari, vostès van imposar un ritme i els partits independentistes van pactar amb vostès fer-ho. I tot el que ha passat, vostès ho han condicionat. I quan tenim el sideral damunt la taula perquè està tot en els jutjats i perquè està gent afrontant penes de presó, vostès diuen, com que no ho volen fer, nosaltres ens apartem. Pot ser que el moviment independentista pensi que vostès, a l'hora que venen magres, volen mantenir la seva coherència, diguem, en el plantejament, però els deixen tirats? Ostres, aquesta anàlisi, si és que hi hagués una opinió pública que fos en aquest sentit, certament des del nostre punt de vista estaria equivocat. La CUP sempre, en tot aquest procés que has resumit, hem estat molt clares. Nosaltres creiem que la negociació amb aquest règim del 78, amb els fonaments que té, que n'és directament, hi ha un fil conductor directe amb el règim franquista, que aquest diàleg és un diàleg que genera erm, que no genera cap mena d'expectativa positiva per realment poder exercir drets, per eixamplar drets socials, per exercir el dret a l'autodeterminació. Nosaltres no ens abstenim de ser uns actors importantíssims i capdals en aquest procés. Totalment al contrari. El que, si és en aquestes taules de negociació, insistim, tancades en despatxos, entre les èlits polítiques que actualment... Una elit política, Natàlia Sánchez, a vostè l'han votat els ciutadans. Per descomptat, i nosaltres vostè fem una elit política? Per descomptat que no. No ho és, no? No. Doncs exactament, però igual sí que els altres representants dels partits. Sí que nosaltres interpretem que les formes de negociació entre partits, entre quatre parets, en els despatxos, no són les formes que ara toquen. Si ho volen fer, nosaltres no ho impedirem. És a dir, la CUP ens abstenim de participar d'aquests espais i som actives i som, estem al 100% en una altra lògica, en generar un marc real
que pugui acusar l'Estat, que no permeti el que, com deies, es tanqui per dalt el que vam obrir per baix. I els indicis en relació a això per part de l'actuació del govern, dels partits que en formen part, ens preocupen. Per no dir la poca credibilitat que té aquest govern en la lògica realment d'exercir drets i de garantir drets per la ciutadania. A dia d'avui tenim a Mossos d'Esquadra col·laborant amb una empresa privada que es diu Desocupa per negar el dret a l'habitatge a milers de famílies. Tenim tots Arro i Brimo treballant de forma primordial, acompanyant a les comitives judicials per expulsar la gent de casa seva. Però aquesta feina d'oposició, que hi la feia Inés Arrimadas també des d'aquí, i que em consta que Natàlia Sánchez va anar seguint estona, suposo, perquè va ser una entrevista llarga, la poden fer des del Parlament com a oposició, la CUP, la pot anar fent. És a dir, totes aquestes lluites, que són les lluites de la CUP, són incompatibles amb que hi hagi una certa estratègia conjunta de les forces independentistes per fer front al que és evident, de moment, un no al dret d'autodeterminació, i és aquesta la lluita que tenen per poder implementar allò que va significar aquell 1 d'octubre i trobar-ne un altre d'1 d'octubre, no? Una cosa és trobar estratègies conjuntes per fer front a l'Estat, per culminar la ruptura que vam iniciar la tardor passada, per culminar el dret a l'autodeterminació, per construir un marc institucional, popular i social que garanteixi drets a una societat travessada per la pobresa i per la injustícia. Això és una cosa. I en això, per descomptat, que cal construir i teixir estratègies conjuntes. Ara bé, això no té a veure amb seure amb els partits que tenen representació política en una taula a parlar de què? Quan el dret a l'autodeterminació es nega de forma sistemàtica, quan no es pot parlar de presos polítics, quan hi ha una persecució al moviment popular, perquè el judici és el clímax, és la punta de l'iceberg d'aquesta repressió brutal per part de l'Estat espanyol, però hi ha milers de persones que són investigades, represaliades, tenim tots els alcaldes i alcaldesses, i a més això, nosaltres observem que es fa amb connivència, per exemple, amb els cossos de seguretat, per exemple, amb Mossos d'Esquadra. Llavors, en aquest sentit, és quan parlem del dret a l'autodeterminació, no? I que en aquests espais de diàleg està negat per part dels partits que podríem dir constitucionalistes, i analitzem el que va passar la tardor passada. Nosaltres, per exemple, som molt crítics, perquè aquí el que han negat tots aquests partits constitucionalistes és el dret de milers de persones que legítimament poden decidir que la unitat d'Espanya és un projecte polític viable, és un projecte polític legítim. S'ha negat la veu a milers de persones que votarien no en un referèndum, que haguessin votat no en el referèndum. Sí, però també hi ha una part d'aquesta gent que vostè diu que no vol sentir a parlar d'aquest referèndum, que tenen representació al Parlament de Catalunya i tenia la primera força política asseguda aquí, perquè Ciutadans ho és en aquests moments, i aquestes persones, el PSC, els comuns són favorables a que es faci el referèndum, però no tot l'espai dels comuns és favorable a la independència, també s'estan asseient en una taula amb gent que només vol parlar del referèndum, i ells, en canvi, també s'hi asseuen des d'una posició del no. Per tant, asseure's a parlar-ne... Però negant el dret a l'autodeterminació, no? Jo sempre penso, el 21 de desembre, jo sóc de Figueres, Ciutadans va arrasar, va treure uns resultats brutals i realment ens vam quedar atònits, no?, per dir-ho d'alguna manera. Llavors jo em pregunto, tinc més de 6.000 veïns i veïnes que estan alineats amb el discurs d'Inés Arrimadas, que nega drets fonamentals, que a més s'alinea de forma constant amb la dreta catalana i amb les polítiques neoliberals del que podríem dir de l'herència de la vella Convergència? Hi ha 6.000 persones a Figueres que volen que Jordi Cuixart porti més d'un any a la presó? És que m'hi nego. No és així. Per tant, és... ens hem de preguntar, quan analitzem què van fer bé, què no van fer bé en l'octubre, hem d'analitzar també quines són les polítiques públiques que Junts pel Sí va impulsar des del govern, i hem de poder fer autocrítica. Com vam interpel·lar pel projecte republicà? Parlem molt d'un país nou, però aquí no hi ha un país nou. Hi ha un país marcat pels interessos de les grans empreses, de les grans corporacions, per la necessitat imperiosa que té aquest govern d'instaurar i potenciar encara més un sistema públic que està
privatitzat 100%, no? Amb una sanitat que la tenim com la tenim. Per tant, és a dir, si no fem autocrítica pel que fa a les polítiques públiques que ha impulsat aquest govern, si no fem autocrítica al paper dels partits constitucionalistes... Per tant, el govern està governant. Per lo que vostè diu, han fet un munt de coses, perquè en política de salut, l'altre dia va ser aquí Alba Vergés, la consellera de Salut, o la consellera de Cultura, Laura Borràs, tothom els acusa que no fan res, i segons vostè, aquest govern de Quim Torra s'ha venut a l'hort de les multinacionals, per resumir-ho en un titular. Si ho hagués fet aquest govern de Quim Torra, el que ha fet aquest govern de Quim Torra és agafar el fil continuista de les polítiques autonòmiques basades i marcades en l'última dècada per les polítiques de retallades. Han seguit un fil conductor literal, sent els alumnes més avantatjats de les polítiques d'austeritat. Però vostè s'ha mirat els pressupostos que pot fer el govern de Catalunya en aquests moments, o els pressupostos que pot fer el govern Sánchez, segur que ho ha fet. És a dir, hem anat enrere amb inversió social, es va enrere amb inversió social respecte a l'exercici anterior, es va enrere? La proposta de pressupostos actual nosaltres no la coneixem, fa no gaire interpel·làvem el senyor Pere Aragonès, perquè nosaltres no tenim coneixement de quin és el plantejament real i concret sobre les partides pressupostàries, però això no va de pressupostos concrets, va de quina és la voluntat d'aquest govern per realment assenyalar quins són els límits autonòmics, quines són les conseqüències dels límits autonòmics, dels límits de les polítiques d'austeritat de la Unió Europea i, per tant, com superar-los. I com superar-los a través d'un aprenentatge brutal, importantíssim, i una experiència política que ha marcat i marcarà aquest país i la història d'aquest país per sempre, que és com l'aliança entre la mobilització i la desobediència popular amb la desobediència institucional al servei del seu poble pot ser una eina per garantir drets. No hi ha aquesta voluntat, al contrari, hi ha una voluntat d'acatament, i amb això nosaltres no hi podem participar. Des del nostre espai, quatre diputades a nivell institucional donen pel que donen, i per tant, des d'aquesta consciència... Déu-n'hi-do el que donen, perquè determinen la majoria independentista o no del Parlament, senyora Natàlia Sánchez. És a dir, és evident que si vostès, que tenen un altre principi fonamental, segurament compartit per tothom, que és l'antifeixisme, i és posar un fre a que el feixisme pugui acabar-se instal·lant a través de pactes amb la dreta, com pot haver passat a Andalusia, a intentar evitar això. I en la taula de diàleg hi ha aquells partits que tampoc volen que això passi, no? I per tant, aquests quatre diputades que vostè diu tenen la importància que tenen per aconseguir això. No dic que no tinguin importància. Nosaltres diem que prioritzem la nostra acció política, i la nostra prioritat a nivell d'acció política no està centrada a les institucions. No ho està. Això que ha quedat claríssim. I deixi'm preguntar-li una altra qüestió. Perquè està en el carrer, en les mobilitzacions. Natàlia Sánchez ens deia, nosaltres estem 200% implicats en tirar endavant totes les mobilitzacions i fer que es creïn aquests espais una mica més transversals del que veiem, perquè des de fora la veritat és que costa de veure com ho estan organitzant. Ahir vam saber que hi haurà una vaga general el 21 de febrer que... diguéssim, l'ha impulsat la Intersindical, a la qual s'hi afegeixen la CUP, PDeCAT, Esquerra, l'ANC, també Òmnium Cultural, el Sindicat dels Estudiants, etcètera, etcètera. L'USTEC també hi és. Aquesta vaga és important? Per descomptat. Aquesta i totes les vagues generals són importantíssimes per la majoria d'aquest país, que és la classe treballadora. La vaga general és una eina per eixamplar drets, per reivindicar, per protestar davant del que és un marc que asfixia a la classe treballadora. En lògica de drets laborals, en lògica de drets socials i en lògica de drets polítics. Estem en un context de retallada de drets. Per tant, la vaga general, aquesta eina per reivindicar, per plantar-se, per protestar, ha de ser un èxit. I, per tant, amb data ferma, 21 de febrer, a dia d'avui, ahir ja vèiem a Tarragona, per exemple, ja es va fer una primera assemblea oberta en què ja es va començar a organitzar com seria aquesta vaga general a Tarragona, un comitè de vaga, per tant, interpel·lar i emplaçar a tots els col·lectius organitzats, des de les AMPAs, als centres de treball, als estudiants i les estudiants, a tot arreu cal organitzar comitès de vaga perquè aquest 21 de febrer, aquesta vaga general, sigui un èxit i que formi part d'un cicle mobilitzador que realment ha d'aturar-ho tot. Perquè vostès es plantegen que després de la vaga general del 21 de febrer n'hi hagi més durant el judici?
de vagues generals. Uh-huh. Bé, això no és una qüestió que decideixi o que pugui proposar així la CUP en entrevista. Però vostès, quan diuen el SEMNUS... No cal descartar totes les formes de protesta que hi hagi en el marc que hem dut a terme sempre. Per tant, vagues generals i les que hi hagi, per descomptat, són eines. Així també hem de veure quin altres tipus de mobilitzacions han de ser útils per mostrar aquesta determinació, aquesta dignitat davant de l'Estat. Uh-huh. I, per tant, com acusem de forma popular, com diem que aquestes persones, aquests presos i preses polítiques, aquestes persones que estan sent jutjades, són els nostres representants, els de tots, i, per tant, estan jutjant a tots, estan jutjant el dret a l'autodeterminació. I aquí és quelcom importantíssim. Què vindrà després? La resposta és el que vindrà després. Si hi ha sentències condemnatòries en el Tribunal Suprem, Natàlia Sánchez, en aquest àmbit en el que s'està consensuant aquestes mobilitzacions transversals que els apleguen a tot el moviment independentista, és on estan consensuant la resposta del que vindrà després, del que faran després, o aquí cadascú dirà el que li sembla que hauria de passar després? Bé, quan ens trobem en aquest moment caldrà, evidentment, donar una resposta, no? I sempre ho diem, si ens ataquen com a poble, caldrà que responem com a poble. Ara i aquí cal que estiguem centrades en un cicle que ha estat desmobilitzador, que l'actuació policial repressiva de Mossos d'Esquadra, insistim, ha generat desmobilització, que l'actuació també del govern de la Generalitat, d'Esquerra Republicana i Junts per Catalunya, també interpretem que ha generat desmobilització. Per tant, ara aquí ens centrem... Com ho constata que hi ha desmobilització, home, Natàlia Sánchez? Quan Mossos d'Esquadra es dedica a saltar-se qualsevol protocol, tots els protocols a nivell d'actuacions policials, que utilitza sistemes com bales de foam en contra dels manifestants... Però vostè creu que això incideix en que s'hagi desmobilitzat l'independentisme? No, per descomptat. Per descomptat. Aquí tots i totes som humans i podem fer una mirada cap a l'actuació de Mossos d'Esquadra en manifestacions antifeixistes, per exemple, en què es protegeix els feixistes i s'ataca als antifeixistes. Home, llavors, davant d'aquesta realitat, nosaltres el que estem fent és generar un moment. Llavors, és aquest moment mobilitzador, estem centrats en aquest consens. Quin serà el consens un cop arribin unes sentències que ja sabem que estan dictades? Cal treballar-ho. No és senzill. El dolor i la situació d'excepcionalitat que ha viscut aquest país no és, per dir-ho, no és insignificant. És important. Per tant, cal situar la complexitat de la situació. Ara, davant d'aquesta complexitat, el que no farem és mantenir-nos com en una mena de situació de normalitat. Mm-hmm. Vostè és molt crítica amb els Mossos d'Esquadra. És tan crítica també amb aquells que llencen fems contra els jutjats? Home, les actuacions... Mira, jo vinc del moviment, no, he participat en moltes ocasions, en moltes de l'acció directa, per exemple, del moviment ecologista, ja t'ho he dit abans, soc de l'Empordà, i en aquest sentit el moviment ecologista ha estat realment un exemple a seguir en lògica d'acció directa, i per favor... Però els ecologistes pensen que els FEMs serveixen per, justament, abonar el fer més productiu a la Terra, però... Els FEMs han estat una eina d'acció, per exemple, del moviment de pagesos i pageses del país, del moviment ecologista. Per tant, posar FEMs davant d'un jutjat com a eina simbòlica del que significa la no separació de poders, que també hem vist un exemple ahir de la Fiscalia, no? Que, de per tant, vostè evident, avala aquesta mena de protestes. Per descomptat, el dret a protesta, amb acció directa, amb una acció que a mi és més aviat simpàtica. Home, perdoni, no li expliqui això al personal dels jutjats, que pensin el que pensin, perquè n'hi deu haver d'independentistes, de no independentistes, en el personal que arriben allà i es troben merda a l'entrada dels seus jutjats. No crec que pensin que sigui simpàtic, eh? Bé, si tinguessin merda davant dels jutjats, com deies, cada dia, o el tinguessin al seu despatx, o mira, poder diria una altra cosa. Ara bé, accions d'aquest tipus que serveixen per senyalar i per parlar realment del fons de la qüestió, que és que tenim una judicatura que no és imparcial en
en el procés, en aquest cas, de, contra el dret a l'autodeterminació, són eines que, per descomptat, formen part del context d'una democràcia en què el dret a protesta s'ha de poder significar. Si és en fems davant dels jutjats, per descomptat que també. Abans d'acabar aquesta entrevista, li fa alguna petició concreta al president Torra, Natàlia Sánchez? El president Torra, ja ho hem dit, és a dir, que alineï el seu govern en el context i amb les necessitats que té el país a dia d'avui. Avui ens trobem, com deia, un país travessat per la pobresa, un país que té els seus serveis públics en mans privades i que, per tant, no es poden garantir els drets, un país que, a més, està afectada per la pobresa d'una forma principal, les dones, de totes les persones en risc d'exclusió i pobresa, el 55% d'aquesta situació gravíssima la patim les dones, i el senyor Torra també li demanem que es concentri en el que toca i deixi la retòrica republicana i que, per tant, es concentri materialment en unes polítiques públiques que siguin adequades i en donar una resposta al judici contra l'autodeterminació a l'alçada de les circumstàncies. Perquè si no ho fa ell, això segur que serà així, ho farà el poble organitzat en aquest procés de mobilització que iniciem, que és indispensable que estigui a l'alçada, també. A Natàlia Sánchez li traslladarem al president Torra, l'entrevistarem aquest dilluns vinent, just a les portes d'aquest judici. Naturalment, amb ell també comentarem coses que ahir va dir Inés Arrimadas, però també la posició de la CUP. Natàlia Sánchez, que tingui un molt bon dia. Igualment, moltes gràcies. El matí de Catalunya Ràdio, amb Mònica Terribas.